El pitjor que li pot passar a una persona és dinar sol, deia Apel·les Fenosa. I és que, segons ell, la taula és un lloc de trobada per compartir no només menjar, sinó paraules. Qui s'ocupava dels fogons i d'escampar l'olor per aquesta cuina va ser l'Anita. Ella venia cada dia de Sant Vicenç de Calders i netejava la casa i preparava el menjar. No només per a Apel·les i Nicole, sinó també pels amics que venien a visitar-los. I és que algunes de les persones que tastaven els seus plats eren autèntics especialistes en gastronomia. Des de Perucho fins a Cecil Edward, escriptora de llibres de cuina, o Irving Davis, que per escriure el seu Catalan Cooking Impossible Recipes es va inspirar en alguns dels plats de l'Anita. Amanides, xató, olla barrejada, canelons, escalivada o botifarra amb mongetes. Apel·les Fenosa tenia un gran respecte per la gent humil que feia i feia bé el seu ofici. Els paletes, els fonedors, els jardiners, persones que com Fenosa treballaven amb les mans i amb les mans feien la seva obra. Prova d'aquest respecte i d'aquesta admiració és que l'Anita, com Mercè Rodoreda o Coco Chanel, també va ser convertida en escultura.